El Petit Celler us ofereix aquest espai. I després del nom de Jovany, obrim a la tribu el Petit Celler. Sebastià Lozano, bona tarda. Bona tarda. El Sebastià Lozano, de les botigues del Petit Celler, ens porta cada setmana recomanacions de vins. I avui ven, Sebastià, amb un convidat molt especial que, quan hem sabut que venia, tothom aquí... Jo no entenc gens de vins, però aquí la gent que n'entén ha dit... és una eminència. Sí. Avui és el convidat d'aquells de posar-se dret. De luxe. Estem contents per això. Qui és? Mira... ens acompanya, per mi és tot un il·lustre al món del vi, és una persona entesa, coneixedora, amb molts quilòmetres a sobre, per mi representa la saviesa i la humilitat amb el món del vi, sempre buscant nous reptes i la perfecció en tot el que fa. Jo el defineixo com el zen del vi. El zen del, sí, zen del, sí, vi. Sí, sí, a lo millor ho explica, eh? Mm. A ell no li agrada que li tirin flors, i per això jo el presento com un pagès de Montoliu de Lleida. Us presento amb el Raül Bovet. Raül, bona tarda. Bona tarda. El Raül és propietari de Castell d'en Cus i no sé per què, Sebastià, té aquesta categoria d'eminència, que dèiem. Bueno, que ens expliqui ell els projectes que fa. És una persona, torno a repetir, que porta molts quilòmetres a sobre, té uns projectes fantàstics, els seus vins són valorats a tot el món. Fa dos cellers de Catalunya, a Costers del Segre i el Priorat, i són vins, pues, que molt buscats i molt valorats. Si et sembla, que ens presenti un dels cellers que ell representa, que és a Castell d'en Cus, a Costers del Segre. On és Castell d'en Cus, això d'entrada? És en un indret molt bonic, primer, i a la vegada desconegut, que és el Pallars Jussà, i al voltant estem entre 800 i 1.000 metres, les vinyes plantades, amb una orografia que té una vista molt maca, i a més amb la sort de tindre una ermita romànica al seu cantó, envoltada de cups de fermentació del segle XII, perquè hi havia monjos allà, i els monjos portaven la cultura del vi, en aquest cas eren monjos hospitalers. Cups excavats a la pedra? Sí, són cups excavats a la pedra, no tots ells per fer vi, perquè alguns són d'abans del segle XII, perquè eren sitges, alguns d'aquestes d'aquí. Però bàsicament la majoria són cups que maten la pedra amb una part per xafar, o sigui, el mateix que fem ara per gravetat. D'entrada pensaríem que Talarn no és un... i el Pallars Jussà no és una terra de vins, però si et remuntes a una història del segle XII, i el segle XII ja es feien vins, això demostra que sí que ho és. No? Sí, per fer un bon vi, de fet, hi ha dos elements que són importants. Un és l'acidesa i l'altre és l'alcohol, que és el que fa que es preserven les coses. S'ha de tenir en compte que el que coneixem ara com el sulfurós que afegim ara al vins, abans no hi havia preservants d'aquesta mena, i aleshores una de les poques maneres que hi havia per preservar-se el vi era les maneres naturals, és a dir, si tu tenies alcohol i tenies acidesa important, això s'avinagrada més tard, per tant això era valorat. M'agradaria que m'expliquessis com treballeu amb la geotèrmia en Castell d'en Cus. Sí, l'any 2007, aquest projecte, diguéssim, que estem ficats jo i el Joaquim Molins, vam decidir de ser respectuosos amb el medi ambient, oi? I sí, treballem, tenim 4 quilòmetres i mig de tuberia, perquè la muntanya no pots fer clots profons, perquè la muntanya és muntanya, perquè els ossos de la muntanya són les pedres, i aleshores la geotèrmia ens... el que ens fa, diguéssim, és ens estalvia més o menys un terç d'aquesta energia, perquè el bescanvi entre dos líquids, en aquest cas d'aquí, la Terra, a partir d'un metre i mig, més o menys, està a temperatura constant, i això suposa un estalvi important, malgrat, diguéssim, que el començament és una certa inversió que després l'amortitzes, oi? Com s'extreu aquesta calor del terra? Que ja, no sé si aquesta és una pregunta per algú que es dedica a fer vins, però vaja, ja que ho has provat i que ja estàs treballant. Sí, és bastant sí, el terra té la propietat que té temperatura constant, com estava explicant, a partir d'un moment determinat. Aleshores, el que has de fer tu és calcular quina energia necessites, perquè quan estàs fermentant és una reacció exotèrmica, per tant, necessites refredar-ho, això d'aquí, i per altra banda, si tens necessitats d'aire condicionat o de l'ambient, també passa això. Normalment, per exemple, en aquest estudi d'aquí, tindria una torre de refrigeració, això és un bescanvi entre un gas i un líquid, i això és bastant ineficient. Si en canvi tens un bescanvi entre dos líquids, en aquest cas d'aquí un circuit tancat a la terra, que també es podria fer amb un llac, doncs evidentment això d'aquí, bàsicament, o sigui, més que extraure, el que fas és dissipar
el calor o el fred, depèn del que vulguis fabricar, serà el contrari, evidentment, això ho dissipes amb un altre líquid. I el coeficient és molt important, seria el mateix exemple que si tu et caus en un llac gelat, mors molt ràpid, en canvi, si tu estàs a menys 20 o de 0, però estàs ben tapat, clar, el descanvi entre un gas a fora i un líquid, evidentment, en aquest sentit d'aquí, s'entén molt bé de que no és el mateix. Mm. Raül, fas diversos vins, blancs i negres, a Castell d'Ancús. Un dels més famosos és el Ekam. Què vol dir Ekam? Ekam és una paraula del sànscrit que vol dir unitat, unitat divina, i que té a veure amb la relativitat, una mica, no? A mi m'agrada tot el tema del, des de la joventut, no? Tot el que referit a origen de religions, i el sànscrit és una... Els Vedes descriuen molt bé l'origen de com s'expressa aquesta l'espiritualitat, oi? Vol dir això, unitat divina. És el zen. Una altra cosa... Sí, anava a dir això, que ara entenem perquè li deies que era el zen del vi. Algú també li diu el petit saltamontès. Escolta'm, està molt de moda les varietats autòctones. Estem a Catalunya i tal. Què en penses? Perquè tu, varietats autòctones a Castell d'Ancús, com que no, eh? Riesling, Albariño, Sauvignon Blanc... Bé, el projecte del Priorat, Ferrer Bovet, ja només treballa bàsicament amb Carinyena i una mica en Garnatxa, i a Castell d'Ancús he fet els... primer, no hi ha les varietats autòctones del Pirineu, encara estem fent recerques, una cosa la tenim endarrerida, això és una realitat, que cal tenir-la en compte, diguéssim, per no inventar-se coses, que s'està fent recerca en aquest aspecte, i he fet els vins que m'agradaven a mi. Tenint en compte que jo, amb els meus vins, darrere les ampolles, mai fico la veritat, perquè l'última... la meva consideració, evidentment, subjectiva, la veritat és un material que tu pots esculpir després, si tens una idea, i evidentment que té un significat, aquesta veritat, o té una repercussió, aquesta veritat, però és molt més important per mi el concepte de jardineria, què hi fas amb la vinya, i també el concepte de com ho treballes, això d'aquí, i on vols anar a parar. És a dir, no és un laissez-faire per mi fer vi, és mètode, intuïció i entendre la natura. No per modificar-la, sinó per entendre la cosa, que vol dir observació i certa humilitat, en aquest sentit, sí. Molt bé. Escolta'm, has parlat del Priorat, Ferrer Bovet, projecte fantàstic. L'altre dia vau tenir una visita d'un senyor japonès molt important, el senyor Otsuka. Aquest senyor va dir que el Ferrer Bovet Selecció Especial 2010, que sortirà en breu al mercat, és un dels 5 millors vins del món que ell ha tastat. En primer lloc, em sorprèn aquesta informació, perquè aquesta informació és privada, i que sàpiga jo... No sé, Sebastià ho sap tot. Aquest senyor... Cosa de vins que passa a Catalunya, no, Sebastià ho sap. No sé com l'has aconseguit per fer 4 dies això d'aquí, des de l'hora que no havia dit a ningú. És veritat, és un honor que un senyor que, entre d'altres coses, té Rich, no? Sí, sí. Una de les bodegues més importants de Califòrnia. Els japonesos, és veritat, parlen molt poc, però ens va enviar un mail, i al cap d'uns dies hi va dir he estat al cel... he tastat un dels 5 millors vins que he tastat jo en ma vida. Aquest senyor, evidentment, ho havia tastat tot. Veu molt, no, aquest senyor? Bastant. I s'ho pot permetre. Va, si diu això, vol dir que a quin preu sortirà aquest vi? No. Estava no. Bona pregunta. No. És que hagués pogut callar aquest també, aquest japonès. Això és veritat. Per què no feu més ampolles, doncs? Si està tot venut, Raül, no hi ha vi, ningú en té, per què no en feu més? Amb els dos projectes, Castell d'Ancús és un projecte, per exemple, que fem, només fem vinya pròpia, i a Ferrer Bovet fem vinya vella. La quantitat de vinya vella que hi ha és la que hi ha. Ara en farem més, perquè a poc a poc van sortint algunes vinyes velles que són interessants, i nosaltres juguem bàsicament en Carinyena, i bàsicament estem al poble de Porrera, o sigui, estem molt per un lloc molt específic, no? És a dir, que hi ha una limitació de vinya, en aquest sentit. Fem el tast, Sebastià? Som-hi. Va, vinga. Ara. És un dels vins del Raül. El tast el farà ell. Jo us presento el vi, és el Talella 2012, i el Raül ens l'explica. Sí, com no. Talella és una paraula catalana, i una de les excepcions, una de les excepcions etimològiques que té aquest mot, vol dir falera, o vol dir obsessió, no? Està obsessionat en quelcom, que és una mica... el que he volgut fer jo aquí, en aquest vi que està fermentat parcialment a la pedra i després també a la bota. Un vi especiat que està fet en aquest sentit d'aquí, si volem parlar de veritats, amb Sauvignon Blanc i un xic de Semillon.
però bàsicament és un vi de Sauvignon Blanc, i li dona aquesta part dels llevats naturals de poder estar fermentant en aquests cubs de pedra. Això està assegurat en aquest sentit d'aquí, li dona la seguretat del llevat natural perquè fermentem a fora, repeteixen no dins el celler, i després una part d'això d'aquí, la fusta. El que notareu aquí és el clima. Bàsicament, la màgia d'un vi és que et transporta un paisatge, i el paisatge transporta en aquest sentit d'aquí frescor, no? És un vi d'un grau alcohòlic relativament baix, perquè és el que hi ha en això d'aquí, però que té una frescor molt important i un potencial d'envelliment important. És un vi especiat, més que afruitat, i el que busco aquí és la subtilitat. No busco cap llevat de fort que doni molta intensitat, ni busco, i busco això d'aquí, la finura i sobretot envelliment molt important. Boníssim. Aviam, Xuriguera. Digue'm. Ah, no sé, tu ja l'has tastat, no? Ah, sí, bueno, és que no me'n puc estar. No ho podia fer. És que és boníssim, això. Sí, clar. Això m'ho fotia tota l'ampolla. Quan és que és boníssim, què vols que et digui? No, no sé. Ho ha explicat tot l'enrol. Sí, molt suau. Molt mineral. Molt llarg. Molt recte. Molt recte, això, molt recte. Avui hem demanat als nostres oients que es feien recomanacions de costers del Segre. N'hem rebut moltes, i de totes aquestes n'hem de triar una que s'emportarà un tast per dues persones al petit celler. Necessitem un número de l'1 al 25. Pues el 3. El 3, doncs el 3 és per la Yolanda García, que ens proposava un got imbrut. I també m'has de dir un número de l'1 al 322, que és per sortejar una cistella entre tots els oients que han participat al llarg del programa. Avui una cistella de productes Capravo per totes les persones que ens heu enviat un comentari al llarg d'aquest programa. 125. 125, Marta Adasa. No? Molt bé, doncs felicitats a la Marta. I felicitats també... Talar. No, però no sé, així és a nivell de davant per davant dels militars. De militars. Sí, davant no, hi ha res, Raül, has aconseguit que sigui net de militars, això. Cubs de pedra. Cubs de Raül Bovet, un plaer que ens hagis acompanyat aquesta tarda. Un plaer també, Sebastián Lozano, una setmana més. Moltíssimes gràcies. Que vagi bé.